Hola, bon dia a tots i totes. Benvinguts a aquesta jornada sobre el codi de conducta i protocol del registre de grups d'interès. Jo sóc Oliver García, el subdirector general de Transparència i Grups d'Interès, i en aquesta jornada, abans d'explicar-vos una mica el programa i quins són els ponents, no, que l'exposaran, dir-vos que si teniu qualsevol consulta, qualsevol pregunta al respecte, doncs us agrairem que l'escriviu en aquest apartat que teniu al costat del xat, no al xat, sinó aquest altre apartat de preguntes i respostes de Q&A, i de seguida que puguem, durant la jornada o fins i tot després, us contestarem qualsevol dubte. Doncs bé, comencem i dir-vos que hem dividit aquesta jornada en quatre apartats, no? Els dos primers els exposarà en Josep Martí, que és el responsable d'assessorament jurídic en matèria de govern obert. I aquests dos primers apartats permetran poder conèixer la normativa aplicable a tota aquesta matèria de grups d'interès, començant des de la Llei de Transparència 19-2014, fins el decret llei que va convertir el registre de grups d'interès en un registre únic per tot Catalunya i passant pel decret del 2015, 171-2015, que regula en detall, no, el funcionament, la gestió, etcètera, d'aquest registre. El segon apartat, també el Josep us explicarà les definicions, no, els aspectes bàsics que cal tenir en compte d'aquest règim. Veurem que hi ha alguns conceptes com el propi de grups d'interès o fins i tot activitat d'influència, doncs, que realment, no, en l'ordenament jurídic no estan prou concretats, no? I per tant, doncs, veurem en quina mesura hem de fer una mica de pedagogia o doctrina per intentar acabar d'aterrar i entendre aquests conceptes. I dit això, doncs passaríem a un tercer apartat, en el qual la Sònia Pereda, que és la responsable en matèria de grups d'interès d'aquí de la Subdirecció General de Transparència i Grups d'Interès, exposarà tot el que té a veure amb el codi de conducta dels alts càrrecs i personal directiu de la Generalitat de Catalunya. Sobretot destacarà el protocol d'actuació en relació als grups d'interès que s'annexa a aquest codi de conducta, i alhora, doncs, també aprofundirà una mica en les normes i regles de conducta que són aplicables de forma comuna a qualsevol grup d'interès inscrit en el registre. I per últim, en l'últim apartat, en el quart apartat, en Joan Ruiz, que és tècnic superior de la subdirecció, doncs exposarà un seguit de casos pràctics i sobretot dubtes freqüents tant en relació amb els grups d'interès com en relació a l'activitat d'influència i la seva publicitat. Doncs bé, sense més, esperem que us sigui útil aquesta jornada. Com he dit, qualsevol dubte intentarem resoldre'l l'abans possible. I comencem, doncs, veient quina és aquesta normativa bàsica que regula aquest àmbit, el deure de qualsevol grup d'interès d'estar registrat per poder reunir-se, i alhora, doncs, la importància que té, al cap i a la fi, perquè la finalitat última de tota aquesta regulació és poder conèixer quina és aquesta activitat d'influència, conèixer quins són els grups d'interès, però també què fan, no? Amb qui es reuneixen i quines activitats d'influència o contactes poden mantenir amb servidors públics, concretament amb els càrrecs i personal directiu del sector públic, subdirectors i persones assimilades. Doncs bé, sense més, gràcies per la vostra presència i passo la paraula, per tant, a en Josep Martí, responsable d'assessorament en matèria de govern obert. Gràcies. Hola, bon dia a tothom. Ho sentiu bé, tothom? Sí, no? Un momentet, que tenim un problema tècnic. De seguida ho arreglem. Ja està, ja ho tenim arreglat. Vinga, hola, bon dia. Benvinguts a aquesta jornada sobre el codi de conducta i el protocol aplicable al registre de grups d'interès. I bé,
Començarem aquesta explicació fent referència fonamentalment a dos aspectes fonamentals: la normativa aplicable i les definicions, que, com veureu, presenten alguns problemes perquè hi ha alguns aspectes que no queden clars. I com que no queden clars, donen lloc a diferents interpretacions. Bé, comencem pel primer punt, que és la normativa aplicable. Pel que fa referència a la normativa aplicable, hem de tenir en compte que tenim dues normes amb rang de llei i després tenim un seguit de normes de caràcter reglamentari. Les normes amb rang de llei que regulen el registre de grups d'interès són, com ja sabeu, la llei 19/2014 de transparència, accés a la informació pública i bon govern, en la qual en un títol específic, en el títol quart, ens regula què és el registre de grups d'interès. Aquest registre de grups d'interès, que en un primer moment havia estat creat només en l'àmbit de l'administració de la Generalitat, posteriorment, l'any 2017, es va modificar la regulació prevista a la llei 19/2014 i mitjançant un decret llei, l'1/2017, es va establir un registre aplicable a altres òrgans, no només a l'administració de la Generalitat. Ara ho veurem, eh? No us preocupeu. A banda d'aquestes dues normes de rang legal, tenim un seguit de normes de caràcter reglamentari. Tenim, d'una banda, el decret 171/2015, que regula el registre de grups d'interès, que ara veurem més o menys què regula. Fonamentalment, estableix les obligacions d'inscripció dels grups d'interès abans que puguin efectuar qualsevol contacte amb un alt càrrec o personal directiu. Després tenim l'acord, un acord del govern, on s'estableix precisament el protocol aplicable als alts càrrecs, que, com veieu, està regulat mitjançant un acord i no està regulat mitjançant un decret. I després ja tenim el decret 8/2021, que regula molt poca cosa referent als grups d'interès, només regula el tema de la petjada normativa, que és el decret que desenvolupa la llei de transparència. I, per últim lloc, tenim dos decrets de caràcter organitzatiu que estableixen que les competències en matèria de grups d'interès són funcions atribuïdes al Departament de la Presidència, concretament a la Subdirecció General de Transparència i Grups d'Interès. Continuem. Doncs bé, comencem pel que diu la llei. Què ens diu la llei de transparència, accés a la informació pública i bon govern? Una cosa molt important, ens defineix el concepte de grup d'interès. I el concepte de grup d'interès, com veurem més endavant, és un concepte molt ampli que inclou tant persones físiques com persones jurídiques i també inclou persones que tinguin personalitat jurídica i que no tinguin personalitat jurídica. Com a primera aproximació. Segon, crea el registre de grups d'interès de Catalunya. El registre de grup d'interès de l'Administració de la Generalitat. El registre de grups d'interès de l'Administració de la Generalitat, posteriorment, com ja he comentat, es converteix en el registre de grups d'interès de Catalunya i que engloba altres administracions. De manera que, per exemple, les administracions locals que no tenen registre propi podrien fer servir, si volen, el nostre. Què més ens estableix la llei? Ens diu qui s'ha d'inscriure, qui no s'ha d'inscriure, i quin és el contingut del registre i les obligacions dels declarants. Ja veurem que hi ha una sèrie d'excepcions a la inscripció que estan taxades legalment. Ho veurem més endavant. En quart lloc, ens estableix quin és el contingut del codi de conducta que ha de subscriure el grup d'interès quan s'inscriu al registre. Vigileu aquí, no estem parlant del codi de conducta dels alts càrrecs, eh? Estem parlant del codi de conducta que han de subscriure els grups d'interès quan s'inscriuen al registre, que és diferent del codi de conducta aplicable als alts càrrecs. I en darrer lloc estableix les mesures aplicables que es poden establir en cas d'incompliment de la normativa i de les obligacions legals i de les previsions establertes al codi de conducta. Què més trobem a la normativa? Doncs tenim precisament aquest decret llei que va modificar la llei de transparència i que va convertir el registre de grups d'interès de l'administració de la Generalitat en el registre de grups d'interès de Catalunya.
Això permet que l'administració de la Generalitat i altres ens puguin fer servir el registre de grups d'interès sense que sigui necessari crear-ne un de propi. Ara bé, les administracions locals, si volen, poden crear un registre de grups d'interès propi? Sí, el poden crear, poden tenir-ne un de propi. Però, si no el volen tenir, poden fer servir el registre de grups d'interès de Catalunya que gestiona l'administració de la Generalitat. És a dir, fixeu-vos, aquest registre permet que les entitats que integren l'administració local, els organismes públics que en són dependents, els organismes estatutaris, els col·legis professionals i corporacions de dret públic, els consorcis, les societats mercantils i les universitats públiques puguin fer servir el registre de grups d'interès de l'administració de la Generalitat o que gestionem en l'àmbit de la Subdirecció General de Transparència i Grups d'Interès. Això no vol dir que no se'n pugui crear un de propi per part d'aquestes administracions públiques i ens que depenen d'aquestes administracions públiques territorials. Però, si no es disposa, es pot fer servir el nostre sense cap mena de problema. Continuem. Com veieu, o com heu vist, la normativa de rang legal es desenvolupa a través d'una normativa de rang reglamentari. I aquesta normativa de rang reglamentari ve recollida en el decret 171/2015. Aquest decret ens estableix quin és el procediment aplicable al registre dels grups d'interès. I ens diu quina és la naturalesa jurídica del registre, com, quin és l'òrgan, quina és l'adscripció. L'adscripció d'aquest registre és a la Subdirecció General de Transparència i Grups d'Interès de la Direcció General de Bon Govern, Innovació i Qualitat Democràtiques, i l'òrgan responsable és, en aquest cas, la Subdirecció General de Transparència i Grups d'Interès. Ens estableix la finalitat del registre, ens diu a qui s'aplica i a qui no s'aplica, és a dir, veurem que hi ha uns supòsits en els quals no cal que aquesta inscripció, però són supòsits molt taxats. Ens diu quin és el contingut d'aquest registre, com s'ha de fer l'inscripció i com s'ha de fer la modificació de les dades de la inscripció. Important, els grups d'interès, perquè puguin interaccionar amb qualsevol alt càrrec o personal directiu, s'han d'inscriure prèviament en el registre de grups d'interès. És a dir, no pot haver-hi cap grup d'interès que es reuneixi amb un alt càrrec que no estigui prèviament registrat. Després veurem un altre supòsit en el cas que no estigui registrat i demani una reunió urgent. Ja ho veurem, no us preocupeu. Pel que fa referència al decret, ens regula com s'ha de fer, quins són els efectes de la inscripció, els règims d'intervenció, que és el que us he dit ara, la sol·licitud d'inscripció i després l'aportació d'un seguit de documentació, que ja veurem, i estableix el contingut del codi de conducta, els elements bàsics del codi de conducta aplicable als grups d'interès. Atenció, no codi de conducta aplicable als alts càrrecs, que es regula mitjançant aquell acord de govern que hem previst abans, que hem vist abans. Sí? I per últim lloc, regula el sistema de fiscalització i control, és a dir, la possibilitat d'establir infraccions o en el cas que no es compleixi la normativa aplicable. Més, fixeu-vos on es regula el protocol d'actuació dels alts càrrecs és en l'acord de govern. En aquest acord de govern hi ha un annex tercer on estableix un seguit d'obligacions als alts càrrecs i al personal directiu de l'administració de la Generalitat i de les entitats que integren el seu sector públic. Vigileu, amb això, i també de les entitats que integren el seu sector públic. La primera obligació és l'obligació de fer pública l'agenda, és a dir, quines són les reunions, les audiències o contactes mantinguts amb grups d'interès. Sí? Atenció, contactes mantinguts amb grups d'interès. Si es tracta d'una reunió entre un alt càrrec i, per exemple, un alcalde no té la consideració de grup d'interès, per la qual cosa
Es pot incloure en l'agenda, evidentment que es pot incloure en l'agenda, però vigileu perquè no té la consideració de grup d'interès una administració pública individualment considerada. Sí? I en aquest cas, un alcalde no fa res més que representar l'administració local corresponent. Segona, han de vetllar pel compliment de les obligacions d'inscripció, és a dir, no es poden reunir amb grups d'interès que prèviament no estiguin registrats. Per consultar si estan registrats, evidentment, s'ha d'anar al registre i es pot veure si aquell grup d'interès està registrat. La impossibilitat, com us he dit, de reunir-se amb un grup d'interès que no estigui inscrit. Ara bé, què passa si no està inscrit i es volen reunir? I es volen reunir. Doncs pot fer una declaració de compromís i en aquesta declaració de compromís, en el termini de 10 dies, aquest grup d'interès, això us ho explicarà més bé, després, el grup d'interès té l'obligació d'inscriure's, sí? S'ha d'inscriure en el termini de 10 dies des del moment en què es realitza l'acte corresponent. Més d'obligacions. Garantir la conservació dels documents. Moltes vegades els grups d'interès aporten documentació. Aquesta documentació els alts càrrecs i el personal directiu l'ha de custodiar. I la comunicar, l'altra obligació és comunicar al registre qualsevol irregularitat que es detecti en relació amb la normativa aplicable en matèria de grups d'interès. Pel que fa referència al decret que desenvolupa la llei de transparència, estableix les mateixes obligacions dels alts càrrecs i personal directiu, però les amplia en l'àmbit de les subdireccions generals i altres persones assimilades amb rang de subdirecció. Per la qual cosa, els alts càrrecs, personal directiu i subdirectors generals o similars han de complir amb les mateixes obligacions. És a dir, estan obligats a fer constar l'agenda amb quins grups d'interès s'han reunit i no es poden reunir amb grups d'interès que prèviament no estiguin registrats. El decret també regula l'obligació de fer constar allò que s'anomena la petjada normativa, és a dir, quina documentació ha portat el grup d'interès en relació amb la tramitació d'un procediment normatiu i, si aquell grup d'interès ha fet alguna aportació, identificar que aquella aportació l'ha fet el grup d'interès. I ja anem acabant amb la normativa i ara passarem a les definicions. Els decrets que regulen la competència en la matèria són el decret el 184-2022, que estableix la competència en matèria de bon govern, de govern obert, dades obertes i qualitat democràtica i processos electorals al Departament de la Presidència i concretament en l'àmbit de la Secretaria d'Administració i Funció Pública, la Direcció General de Bon Govern, Innovació i Qualitat Democràtiques, és la competent i la que gestiona el registre de grups d'interès. Passem ja a les definicions, que potser és el més important, en el sentit que és el que genera més dubtes. Comencem amb la definició de grup d'interès. El concepte de grup d'interès és un concepte ampli. Hi ha moltes legislacions d'altres estats o d'altres estats o d'altres administracions públiques que també estableixen definicions diferents. No sempre són coincidents. La nostra és molt àmplia, permet moltes interpretacions també. Ens parla que són persones físiques o jurídiques. Atenció, això vol dir que una persona física pot ser també un grup d'interès. I una persona jurídica, evidentment, també ho pot ser. I organitzacions sense personalitat jurídica. Per exemple, una plataforma d'afectats, una xarxa veïnal, que potser no estan organitzats o no tenen el concepte d'associació, no estan registrats com a associació, també poden tenir el caràcter de grup d'interès. Quan duen a terme activitats, fixeu-vos, susceptibles d'influir directament o indirectament. Aquest concepte és un concepte també molt ampli. Hi ha moltes activitats que realitzen els grups d'interès que tenen per objecte influir de manera directa o indirecta en un alt càrrec, un personal directiu o en un subdirector general. Doncs, precisament, el problema vindrà a l'hora de determinar què entenem nosaltres per activitat d'influència.
perquè ara per ara, malauradament, no està definida. I en què poden influir aquests grups d'interès? Poden influir en l'elaboració i en l'aplicació de les polítiques públiques. Per exemple, mentre s'està tramitant un pla director, això no és res més que una manifestació de la voluntat de l'administració pública de decidir una determinada política pública sobre un determinat assumpte, doncs, si intervé un grup d'interès, estarà actuant com un grup d'interès exercint influència sobre la tramitació d'aquest pla director. Pla director X, de qualsevol matèria. O també en l'elaboració de propostes normatives, fixeu-vos, en la tramitació de disposicions normatives hi ha diferents tràmits procedimentals en els quals hi poden participar grups d'interès. Si hi participen aquests grups d'interès, estaran exercint activitat d'influència per modificar o per tenir en compte les seves pretensions dins de la seva proposta normativa. Tercer àmbit, la presa de decisions. Qualsevol presa de decisions pública que s'articuli amb independència del mecanisme que es faci servir. Un pot ser un mecanisme normatiu, una proposta normativa, o pot ser un pla, però pot ser qualsevol altre. Sí? No està taxat. Qualsevol decisió pública es pot prendre a través d'instruments normatius o no normatius diversos. I aquests grups d'interès què defensen? Un interès propi o un interès de tercers? Un interès propi, per exemple, una associació empresarial, però també, per exemple, un interès de tercers podria ser el cas d'un despatx d'advocats en el qual se li ha encarregat que exerceixi activitats d'influència per part d'una determinada empresa i que actuï directament en l'exercici d'aquesta activitat d'influència davant de l'administració. Això podria ser que passa, i això no és res més que l'exercici d'una activitat d'influència de manera indirecta. Sí? Llavors, important que us quedi clar. Es tracta, quan parlem de grup d'interès, no estem parlant d'administracions públiques. És a dir, una reunió entre un alt càrrec i un personal directiu i un subdirector general amb una altra administració pública s'articula a través dels mecanismes de coordinació interadministrativa corresponents, de manera que no estem parlant d'una activitat d'influència en sentit estricte. Segona, els grups d'interès sempre actuen en interès propi per part de l'interès específic que busquen, si és una associació empresarial, la protecció dels interessos empresarials dels seus associats, o un interès aliè. Pot ser, com us he dit, que hi hagi un despatx que estigui exercint activitats d'influència amb caràcter remunerat o no per compte d'altri. Sí? I el més important és que les activitats d'influència que es poden exercir abasten les polítiques públiques, les decisions públiques i les propostes normatives. És a dir, pràcticament qualsevol activitat que realitza una administració pública, amb independència de l'instrument que es faci servir, ja sigui normatiu o no normatiu. És important, a l'hora d'entendre què s'entén per grup d'interès, quan parlem d'activitat d'influència, que aquesta activitat d'influència es pot exercir de maneres molt diferents. És a dir, aquesta activitat es pot exercir mitjançant un contacte, és a dir, per exemple, una reunió que mantingui l'alt càrrec amb el personal, l'alt càrrec al personal directiu o el subdirector amb el representant del grup d'interès, o es pot instrumentar a través d'altres sistemes. Actualment, no tenim una definició molt clara de què entenem per activitat d'influència. Però en qualsevol cas, és evident que la celebració d'una reunió, d'una trobada, d'un contacte entre un grup d'interès i un alt càrrec personal directiu o subdirector general té la consideració d'activitat d'influència. Ara em podeu arribar a preguntar, i aquells tuits que envia un determinat grup d'interès a un alt càrrec corresponent
sobre un determinat assumpte perquè moduli la seva posició sobre un determinat aspecte, això té la consideració d'activitat d'influència? Sí, podria arribar a tenir la consideració d'activitat d'influència. Precisament el nostre objectiu és modificar la normativa per incloure-hi aquestes noves tipologies d'activitats d'influència que no s'exerceixen mitjançant reunions, trobades o contactes. És a dir, les trobades analògiques de tota la vida, presencials, són activitats d'influència, però també poden haver-hi altres activitats que en el món digital es puguin arribar a exercir i que també puguin tenir la consideració d'activitats d'influència. Bé, continuem. I aquí us poso uns exemples del que podem arribar a entendre com a activitat d'influència sobre un determinat alt càrrec. Per exemple, el primer, un ajuntament impulsa una nova ordenança municipal sobre la tinença d'animals de companyia. I un ciutadà, que és alhora representant d'una entitat i d'una associació, formula unes observacions o demana reunir-se amb l'alcalde. Això és una activitat d'influència? Doncs sí. Per què? Doncs perquè aquesta persona intenta modular, en aquest cas, una norma municipal, una ordenança, el seu interès particular, el seu interès concret que busca. Llavors, si aquesta persona realitza aquesta activitat, influeix de manera directa o indirecta en aquesta política pública, per la qual cosa és una activitat d'influència. Segon exemple, un ajuntament està elaborant un pla de dinamització comercial d'un barri i l'associació de veïns del barri demana reunir-se amb el regidor corresponent per parlar del pla de dinamització comercial. Doncs això, malgrat que estem parlant d'una associació de veïns, aquesta associació de veïns el que està intentant és imposar, evidentment, de manera legítima, el seu interès particular sobre aquella actuació administrativa concreta que s'exercirà a través d'un pla de dinamització comercial. Llavors, si es reuneixen i, per exemple, l'associació de veïns aporta un seguit de documentació i aquesta documentació fa referència a activitats d'influència, doncs ens trobarem davant d'una activitat d'influència. Per tant, aquestes persones, aquesta associació de veïns, s'haurà de registrar prèviament. Un altre exemple, una empresa pública que depèn de l'administració de la Generalitat obre un procés participatiu per determinar quines mesures s'han d'incloure en una determinada política pública. Durant aquest procés participatiu, una empresa, estem parlant d'una entitat mercantil que podria resultar afectada, presenta un escrit i en aquest escrit manifesta el seu posicionament que, per exemple, pot ser que està completament en contra de que s'implementi aquesta política pública, o pot dir que hi està d'acord, però amb modulacions. Doncs aquesta empresa, que no deixa de ser res més que una persona jurídica, està exercint activitats d'influència, per la qual cosa prèviament s'ha de registrar a l'hora de mantenir qualsevol contacte amb aquest alt càrrec o personal directiu d'aquesta empresa pública dependent de l'administració de la Generalitat. Sí? Continuem. Segon aspecte que hem de tenir en compte. A banda de la definició, us he dit, de persones físiques o jurídiques o entitats sense personalitat jurídica que puguin arribar a influir de manera directa o indirecta en l'execució de polítiques públiques, a banda d'aquesta definició, hi ha determinades entitats que, tot i no tenir una forma jurídica determinada, per exemple, unes plataformes, la plataforma d'afectats pel, no ho sé, pel quart cinturó, que potser no estan ni inscrits com a associació ni com a entitat formalment considerada i no és res més que una part d'una associació de veïns d'un determinat sector que ha iniciat aquesta activitat. Una xarxa. La xarxa d'afectats
sobre, no ho sé, sobre la luminosi, per exemple, pot ser que no estigui ni constituïda com a entitat, però que actua exercint activitats dins de l'exercici de les activitats que fa habitualment. Aquestes entitats que no tenen personalitat jurídica també tenen la consideració de grups d'interès, sempre que de facto exerceixin una activitat d'influència organitzada. És a dir, per exemple, la plataforma, més endavant us posaré un altre exemple, la xarxa sobre la luminosi, la xarxa d'afectats per la luminosi. Actualment hi havia la voluntat per part del govern, s'estava tramitant un avantprojecte de llei en relació amb la retirada de tot el fibrociment a Catalunya, és a dir, de totes aquelles que pot haver afectat a determinades persones per mitjançant, diríem, ja sabeu, el problema que hi va haver-hi de les persones que treballaven amb fibrociment i que varen emmalaltir. Moltes d'aquestes persones es varen organitzar a través d'associacions i entitats. Aquestes associacions poden arribar a tenir personalitat jurídica o no tenir personalitat jurídica. Pot haver-hi l'associació d'afectats, que aquesta pot ser que estigui registrada com a associació, però pot haver-hi una xarxa d'afectats que no tingui caràcter jurídic de cap manera. Doncs si aquesta entitat es reuneix amb un alt càrrec o un personal directiu i amb un subdirector general de l'Administració de la Generalitat per tractar, per exemple, sobre aquesta norma i aporta la seva valoració, aporta quin és el seu posicionament sobre aquest aspecte, també tindrà la consideració de grup d'interès. Això és important que ho tingueu clar. És a dir, partint d'un principi més aviat antiformalista, d'allò que s'entén per grup d'interès. Els grups d'interès poden ser organitzacions que tenen una personalitat jurídica concreta, una associació, una fundació, però també pot ser una plataforma. I una plataforma no necessàriament ha d'estar inscrita, per exemple, en el registre d'associacions. I aquí us poso altres exemples perquè us quedi clar. Primer exemple. Ens hem passat una... Un moment, eh? Que ens hem passat... No deixant enrere. Ara, perdoneu, eh? El primer exemple, la plataforma d'afectats per hipoteca demana reunir-se amb un alt càrrec de l'Agència Catalana de l'Habitatge per tractar de les mesures que s'estan duent a terme en matèria de la política pública de desnonaments. Doncs aquesta entitat, que és una plataforma d'afectats, com que pot incidir de manera directa o indirecta en una determinada política pública i es reuneix amb un alt càrrec, haurà d'estar prèviament registrada. I, evidentment, l'alt càrrec haurà de fer constar a la seva agenda oficial que s'ha reunit amb aquesta entitat i sobre què han parlat. Segon exemple, la xarxa veïnal contra el soroll presenta un escrit a l'Ajuntament sobre una proposta en relació amb la planificació acústica d'un determinat municipi. Aquesta xarxa veïnal, que no està constituïda formalment, és una xarxa de diferents associacions de veïns d'un municipi, presenta unes observacions sobre una determinada política pública, que és la planificació acústica d'un municipi. Activitat d'influència, perquè es reuneix, sempre que es reuneixi, evidentment, amb un alt càrrec, amb un personal directiu o amb un subdirector. I l'Associació de Comerciants del Centre Històric demana reunir-se amb un regidor per modificar l'ordenança d'ocupació de la via pública perquè intenten, en aquest cas, col·locar més taules a fora de la via pública, per tenir més taules fora de la via pública. Això és una activitat d'influència? Sí, això és una activitat d'influència, per la qual cosa aquesta associació de comerciants haurà d'estar prèviament registrada, inscrita en el registre de grups d'interès. És a dir, el que us vull fer constar i que us quedi clar és que el concepte d'activitat d'influència és un concepte ampli i aquesta activitat es pot exercir a través de diferents canals. Doncs, per tant, si s'exerceix a través dels canals habituals, és a dir,
contactes, reunions o trobades és una activitat d'influència com una altra, però, segon, si s'exerceix a través d'altres sistemes, que no són els sistemes de contactes o trobades, també té la consideració d'activitat d'influència. És a dir, d'acord amb la legislació actual, el tuit que envia un grup d'interès a un alt càrrec pot arribar a ser considerat com a activitat d'influència. Per què? Perquè la normativa diu, sigui quin sigui el mitjà o canal fet servir. Per la qual cosa, tant si s'utilitza un canal presencial com un canal analògic, com un canal telemàtic, podríem arribar a considerar que ens trobem davant d'una activitat d'influència. El que passa és que habitualment aquestes entitats que exerceixen activitat d'influència mitjançant l'utilització dels canals telemàtics acostumen a fer servir també els canals presencials, per la qual cosa normalment ja estaran registrades. Sí? Passem ja a per què entenem que cal aquest registre. És a dir, quina informació ens donarà aquest registre? Per què cal tenir un registre de grups d'interès? Doncs aquest registre de grups d'interès serveix perquè l'administració pugui arribar a conèixer quins grups d'interès han mantingut contactes, reunions o trobades amb alts càrrecs i personal directiu. És important tenir aquesta informació? Sí, perquè si no tenim aquesta informació, no podem arribar a conèixer quina és l'activitat d'influència que s'ha pogut exercir durant la tramitació de qualsevol política pública. I aquesta política pública es pot instrumentar a través d'una norma, es pot instrumentar a través d'una altra política pública, o un pla, o un qualsevol altre. Per això és imprescindible conèixer qui ha participat en el procés de desenvolupament, tramitació, implementació d'una política pública. Si aquesta política pública es desenvolupa a través d'una norma, sí? És a dir, estem fent una norma i aquesta política pública acabarà amb un decret o amb una llei, a més, la normativa aplicable, concretament el decret que regula el decret que desenvolupa la llei de transparència, ens diu que estem obligats a publicar les intervencions que han fet els grups d'interès en la tramitació d'aquesta disposició. És a dir, tant en el tràmit de consulta pública prèvia com en el tràmit d'audiència i informació pública com en el tràmit de participació ciutadana, si és que hi és, haurà de quedar clar en un document quin tipus, quin grup d'interès ha fet aportacions, quines aportacions s'han fet i quina és la valoració que n'ha fet l'administració pública. És a dir, quina és la resposta corresponent. Això ha de quedar molt clar en la tramitació de qualsevol procediment normatiu. Ja anem acabant, eh? No us preocupeu. Arribo ja a les excepcions d'inscripció. A les excepcions. Hi ha determinades activitats que no necessàriament es consideren com activitats d'influència? Sí. Quines són? Són les següents. L'assessorament jurídic o professional per defensar interessos afectats en procediments administratius. I ara em preguntareu, què vol dir això? L'exemple típic. En un procediment administratiu hi ha un despatx d'advocats que sol·licita informar-se, perquè actua com a representant d'una persona, sobre un assumpte en concret, sobre un procediment administratiu. Aquí estem parlant d'una tramitació que no té res a veure amb l'exercici d'una activitat d'influència, sinó en la defensa específica d'una persona concreta i considerada, que és la que ha demanat la intervenció d'aquest despatx d'advocats. Això no és una activitat d'influència. Informar un client sobre una situació jurídica general. Un ciutadà
demana una consulta sobre un tràmit administratiu. Això no és una activitat d'influència, perquè no intervé en el procés de decisió de cap política pública. És un tràmit administratiu per a ell, concret i determinat. L'altre, la conciliació o mediació o activitats d'assessorament amb finalitats informatives per l'exercici de drets i iniciatives establertes a l'ordenament jurídic. Exemple, què vol dir això, aquesta frase tan estranya? Un ciutadà fa una consulta relativa a una reclamació o un recurs administratiu, o fa una consulta en relació amb una conciliació laboral. Això tampoc és una activitat d'influència. Les funcions públiques que exerceixen les administracions corporatives. Per exemple, un col·legi professional, quan actua en l'àmbit específicament que li ha atribuït l'ordenament jurídic que pot exercir funcions públiques, com per exemple un col·legi professional d'advocats que presta el servei d'assistència jurídica gratuïta, en aquest cas no es tractaria d'una activitat d'influència. Si s'exercís una activitat diferent d'això, és a dir, no té res a veure amb l'exercici professional, sí que ho seria. La defensa i promoció dels interessos econòmics i socials propis dels sindicats de treballadors, el mateix que els col·legis professionals. Un sindicat es reuneix en una mesa sectorial per definir sobre els criteris generals sobre ocupació pública. Ara bé, si un sindicat presenta unes observacions sobre un projecte de decret que regula X i Z i no té res a veure amb l'exercici de l'activitat de representació dels treballadors, aquesta activitat serà una activitat d'influència. I bé, aquí acabo la meva presentació i passo a, en aquest cas, i continuem amb el codi de conducta i el protocol d'actuació amb la meva companya, la Sònia Pereda. Moltes gràcies, Josep, per la teva explicació sobre la normativa, les principals definicions. Passem ara, espero que se'm senti bé, passem ara, en tot cas, a parlar del codi de conducta i el protocol d'actuació. Perfecte, gràcies. Com us ha comentat el meu company, Josep, hi ha una normativa extensa amb el tema dels grups d'interès. El que passa que sí que és cert que l'acord de govern 82/2016, que és el que va aprovar el codi de conducta dels alts càrrecs i personal directiu, i jo aquí subratllo de l'administració de la Generalitat i de les entitats del sector públic, potser és el més rellevant, perquè en el cas del codi de conducta dels grups d'interès, que sí que estaven, diguem-ne, més ben definits a la llei a la llei 19/2014 i en el decret 171 que regula el registre, sí que és cert que pel que fa al codi de conducta dels alts càrrecs quedava com una mica amb un article una mica llarg, però amb principis ètics més enllà del que seria un codi de conducta una mica més pràctic. Llavors, el que ve a fer aquest acord de govern és establir aquest codi de conducta específicament dels alts càrrecs i el personal directiu de l'administració de la Generalitat i, a més, amb un altre annex torna a posar el codi de conducta també dels grups d'interès. A més, afegeix el protocol d'actuació aplicable en les relacions entre els alts càrrecs de la Generalitat, de l'Administració de la Generalitat de Catalunya amb els grups d'interès. El protocol inclou la publicitat de les agendes pel que fa a aquests grups d'interès i també recull que abans de contactar el grup d'interès s'ha d'haver inscrit al registre. A més, abans d'inscriure-s'hi, han d'acceptar expressament el codi de conducta comú que tenen. Prèviament farem una repassada ràpida del codi de conducta comú dels grups d'interès i per després passar al codi de conducta dels alts càrrecs. En principi, els grups d'interès han de respectar les institucions i les persones amb qui es relacionen en el desenvolupament de la seva activitat, han d'actuar sempre de forma transparent, han d'informar les autoritats, càrrecs electes i resta d'empleats públics que estan actuant com a grups d'interès i que estan inscrits en el registre, han de facilitar la informació relativa a la identitat de la persona o organització que representen, sempre han de garantir l'exactitud
i la precisió o actualització de la informació en el moment de la inscripció en el registre, també han de ser conscients que no poden difondre la informació de caràcter confidencial que coneguin en exercici de la seva activitat, sempre han d'actuar amb integritat i honestedat, i un fet rellevant és que no han de posar a les autoritats, càrrecs electes i la resta d'empleats públics en cap situació que pugui generar un conflicte d'interessos. També és cert que de manera deshonesta no poden influir ni intentar influir en la presa de decisions, ni obtenir o intentar obtenir informació a través d'un comportament inapropiat. Tampoc poden incitar per cap mitjà a les autoritats o càrrecs electes i la resta d'empleats públics a infringir la llei. No poden realitzar tampoc cap obsequi de valor ni oferir cap favor o servei que pugui comprometre l'execució íntegra de les funcions públiques. Per últim, cal informar a la persona o persones dins de l'organització que representin l'existència d'aquest codi de conducta i dels principis i les obligacions que inclou, i no representar interessos contradictoris o adversos sense el consentiment informat de les persones afectades. També no poden fer un ús abusiu de la inscripció registral per donar-se publicitat ni donar a entendre el fet que estan inscrits en el registre els hi confereixi d'alguna manera una situació de privilegi especial davant dels poders públics. No, el registre serveix perquè hi hagi una transparència d'allò en el que volen parlar o tractar, però no ha de ser cap privilegi. També cal garantir que el personal al seu servei compleix la normativa relativa a la prohibició d'intervenir en activitats privades després del cessament dels alts càrrecs. També han d'acceptar que la informació proporcionada es faci pública i, per últim, han d'acceptar i complir les mesures que s'adoptin en cas d'incompliment de les obligacions establertes per la llei. Això pel que fa al codi de conducta comú dels grups d'interès. Aquest codi de conducta val a dir que no el poden modificar els grups d'interès. És un codi que s'han d'adherir. Vale, passem a continuació amb el codi de conducta dels alts càrrecs i personal directiu de l'Administració de la Generalitat. En principi, s'estableix uns principis ètics i regles de conducta i unes eines de control del seu compliment. Les principals regles fan referència a la publicació veraç de la informació relativa a l'alt càrrec. Això és relatiu a l'agenda pública, a la publicació de l'agenda pública. Sobre la qüestió de l'agenda pública, és interessant que pugueu veure la resolució de la GAIP 151 2018, per un error posa 2028, perdó, que és relativa a la publicitat de les dades personals si s'han de publicitar o si s'han d'anonimitzar en funció de si hi ha alguna persona de caràcter privat que ve en defensa dels seus interessos, per exemple, doncs en aquest cas s'hauria d'anonimitzar, si no la resta, en principi, doncs, són dades que l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades considera, i la GAIP també ho ha recollit, considera que s'han de publicar. Pel que fa als interessos privats i conflicte d'interessos, això fa referència en el punt 5.17 i 5.18 als obsequis i als viatges. Hem de tenir en compte que els obsequis, en principi, no es poden obsequiar, excepte que sigui el típic regal de poca importància que no ha de tenir l'alt càrrec, sinó que queda a disposició de l'administració pública, i els viatges, que després veurem, en principi no poden ser pagats per empreses o entitats privades. No? De la relació amb els grups d'interès deriva el compliment de la normativa, ajustar-se als protocols, els alts càrrecs s'han de vetllar per les obligacions d'inscripció i la incorporació de les seves agendes oficials. Que sapigueu que els alts càrrecs de l'administració i el personal directiu han de formalitzar el document d'adhesió a que el contingut del codi de conducta en el termini d'un mes a comptar del seu nomenament o contractació. Normalment això ve derivat de recursos humans que li envia.
I com us deia abans, en cap cas s'acceptarà el pagament de viatges, desplaçaments o allotjaments per part d'una empresa o entitat privada ni d'un particular. El que sí que s'accepta són els viatges que siguin pagats o desplaçaments, allotjaments per altres administracions públiques, universitats o ens locals. Com bé ha dit abans també el meu company Josep Martí, el decret 8/2021 va incloure que les agendes, els obsequis, les invitacions, els viatges, els desplaçaments i els allotjaments rebudes pel personal al servei de les administracions públiques també incloïen el rang de subdirecció, subdirector, subdirectores generals o assimilats, que abans només era personal de l'administració al càrrec i personal directiu. Bé. Què passa amb els ens locals? Bé, la normativa el que estableix és que els alts càrrecs i el personal directiu dels ens locals també han de tenir un codi de conducta. Però el cert és que l'acord de govern que tenim només afecta a l'administració de la Generalitat de Catalunya. Llavors, des de la xarxa de governs oberts a Catalunya, que és una xarxa amb la que l'administració de la Generalitat comparteix amb les diputacions provincials, Barcelona, Girona, Lleida, Tarragona, el Consorci d'Administració Oberta de Catalunya, l'Autoritat Metropolitana de Barcelona. Doncs el que va fer va ser desenvolupar un model de codi de conducta dels alts càrrecs locals amb l'objectiu d'orientar-los a l'elaboració dels seus codis respectius. Aquest model es complementa amb una guia en la qual es concreten els diferents conceptes i les pautes essencials que hi figuren. Aquesta informació, sobretot aquelles persones que veniu del món local, la podeu trobar a la pàgina web del Municat. I aquí trobareu tant el model de codi de conducta com la guia per a l'aplicació del model i una plantilla d'un sistema de gestió de reunions, regals, viatges i obsequis, que òbviament podeu adaptar a les vostres necessitats. Seguim. A veure si això passa. Vale, perfecte. Protocol d'actuació. Vale. No. Sí, ara. Sí? Ara? Vale. Protocol d'actuació i procediment d'alta en el registre de govern obert, ergo, i la seva relació amb el registre dels grups d'interès de la Generalitat. Vale. Aquí ja coneixem els codis de conducta, l'alt càrrec ha de tenir una reunió amb un grup d'interès. Llavors, què és el que ha de fer? Doncs aquest és el supòsit. El grup d'interès demana una cita a l'alt càrrec o directiu o subdirector o assimilats. El seu assistent ha de mirar en el registre de grups d'interès si aquest grup d'interès està inscrit o no. Si està inscrit, cap problema, es realitza l'activitat d'influència i amb posterioritat s'anota l'activitat d'influència Ergo. Ergo, pels que no ho coneixeu, és l'aplicatiu que té la Generalitat de Catalunya per publicitar aquestes activitats. Què passa si el grup d'interès no està inscrit? Doncs, com anteriorment us ha dit el meu company Josep Martí, el grup signa una declaració de compromís d'inscripció en el qual declara i es compromet que en el termini màxim de 10 dies el grup d'interès sol·licitarà la inscripció en el registre de grups d'interès. Què passa si passats els 10 dies aquest grup d'interès no ha sol·licitat la inscripció? Nosaltres, des de la nostra subdirecció general, els hi fem un recordatori de que s'han d'inscriure. Però en cas que no s'acabin inscrivint, no es poden tornar a reunir amb qualsevol alt càrrec, directiu, subdirector, ni tampoc els càrrecs dels ens locals fins que no s'inscriguin. Llavors, on es pot trobar aquesta informació dels grups d'interès? Doncs que sapigueu que en el procediment de registre dels grups d'interès de Catalunya, un cop feta la sol·licitud del grup d'interès, es tramita la inscripció, es fa una resolució d'inscripció que posteriorment el meu company Joan Ruiz us explicarà i es publicita la inscripció del grup d'interès en el registre. Això es fa per dues vies. Una, aquesta informació la podeu trobar en el cercador de grups d'interès i també en el portal de dades obertes. Paral·lelament, el procediment del sistema de gestió de l'agenda Ergo
és de la següent manera. Es fa la sol·licitud d'activitat d'influència, s'introdueix l'activitat d'influència en el sistema, es valida aquesta activitat i es publicita de la mateixa manera que anteriorment es dona publicitat tant en el portal de dades obertes com en el visor de l'activitat directiva pública derivada del codi de conducta. I fins aquí la part de codi de conducta i protocol de registre. Li cedeixo la paraula al meu company Joan Ruiz, que us parlarà del procés d'inscripció i d'actualització dels grups d'interès en aquest registre i ja passaríem a la fase de dubtes. Gràcies. Bé, bon dia a totes i a tots. I en primer lloc, agrair-vos la celeritat pel fet de respondre a l'enquesta que us vam passar amb poca antelació abans de la celebració d'aquesta jornada. Com ha comentat la meva companya, la Sònia, jo el que us explicaré, i relacionat també amb l'enquesta que us vàrem trametre, és va sortir com un dels dubtes principals com era el procés d'inscripció d'un grup d'interès al registre de grups d'interès de Catalunya. Aleshores, us mostraré aquest procés. Vale. En primer lloc, ens situaríem aquí a la pàgina web del registre de grups d'interès. Aquí és on hauríem d'adreçar a les entitats o les persones físiques interessades per realitzar aquest tràmit. Ens situaríem aquí al botó d'iniciar. Tindríem també l'ajuda d'una guia d'acompanyament per omplir els diferents apartats del formulari i aquí a sol·licitar podríem accedir directament al formulari. Ens sortirien aquests tres primers passos. Descarregar el formulari, ens advertiria que ens cal emplenar-lo, validar i desar i finalment arribaríem a l'apartat d'enviar a tramitar. Però el que jo us mostraré ara és el formulari com a tal. Vale. Un cop descarreguem el formulari, ens trobaríem amb aquest PDF. El primer advertiment que ens agradaria fer-vos és que quan un grup d'interès es vol registrar, és important que tingui en compte el certificat digital o l'acreditació digital que té per accedir al seu espai personal a l'àrea de tràmits de GenCat, perquè aquestes dades del certificat haurien de ser les mateixes que s'emplenen en aquest primer apartat. Per tant, imaginem-nos que jo personalment vull registrar el meu grup d'interès i el certificat digital que tenim a la nostra entitat no és de l'entitat, sinó que és el meu personal. Doncs aleshores, en aquesta primera elecció em situaria a persona física, val? Les administracions locals poden, si volen, crear el seu propi registre de grups d'interès. Aquest registre de grups d'interès l'haurà de crear cada administració local d'acord amb la normativa de règim local corresponent. És a dir, cada administració local decidirà com vol organitzar el seu registre internament. Sí que us vull dir que actualment el sistema d'intervenció que tenen els grups d'interès per interactuar amb l'administració pública, és a dir, cal que hi hagi sempre una resolució d'inscripció i una sol·licitud d'inscripció del registre, del grup d'interès en el registre. Per la qual cosa això comporta que el grup d'interès hagi de fer una sol·licitud. Actualment estem mirant a veure la possibilitat de modificar la normativa interna que regula la nostra, la de l'administració de la Generalitat que regula el registre de grups d'interès, per simplificar el procediment d'inscripció, de manera que els grups d'interès no estiguin obligats a portar a fer una sol·licitud d'inscripció.
Els ens locals poden crear registres propis sense cap problema. Si l'administració local no en vol crear, pot fer servir el nostre sense cap problema també. I ara el meu company continua amb la presentació. Després continuarem amb les... Bé, perdoneu pel problema que hem tingut. Ja està. Per on anàvem era que havíem seleccionat, en aquest cas, volíem inscriure un grup d'interès, però el certificat digital que teníem, en aquest cas, era el meu propi, perquè el grup d'interès doncs, no té aquesta identificació digital. Aleshores, en aquest apartat, jo ompliria les meves dades personals amb el meu nom i cognoms, el DNI en aquest cas, un telèfon, una adreça de contacte i el càrrec que ostento en l'organització. Posteriorment, també aquí hauria d'incloure la meva mateixa adreça, que podria ser la seu, en aquest cas, també del grup d'interès sense problema. I posteriorment seleccionaríem aquí aquest botonet que ens apareixeria marcat en negre per verificar l'adreça i que aquesta sigui correcta. Aleshores, passaríem a la segona pàgina i aquí ja sí que ompliríem amb les dades del grup d'interès com a tal. Posaríem el nom de l'organització, en aquest cas si és un grup d'interès persona física, i el NIF en aquest camp. A vegades, en aquest camp ens hem trobat que dona problemes si selecciona el botonet de validar. Aleshores, normalment quan passa això, el que recomanem és que el grup d'interès primer provi d'escriure el número i després, al final del formulari, simplement validar-lo i desar. I, en última instància, es pot deixar en blanc, es podria deixar si hi hagués algun problema, perquè després ells ens podrien contactar i nosaltres des del sistema podríem introduir-lo. D'acord? Després, aquí, si per exemple es tractés d'una associació que ja consta, una fundació que consta inscrita en el registre de fundacions o associacions, podríem recuperar aquestes dades que ja tenim. Afegint-hi al registre d'origen, posant per cas aquest que hem dit del registre d'associacions, amb el número d'inscripció que tenim allà. I afegint-hi les dades d'aquest registre. Aquest camp, el de la URL del web, del grup d'interès, també és un camp que sovint dona problemes, d'acord? Aleshores, en cas que el formulari no es pogués validar per aquest error, perquè això ja ho veurem a continuació, que una vegada provem de validar el document, ens detecta exactament on és l'error. Aleshores, ja podríem situar-nos en quina pàgina tenim aquest problema. Per tant, si aquí ens donés problemes, simplement també esborraríem la URL i posteriorment l'entraríem des del sistema. I aquí afegiríem l'adreça del grup d'interès, la finalitat i objectius al que es dedica el grup d'interès, perquè aquí a vegades és confús i els grups d'interès posen les dades sobre la propera reunió que tindran amb algun representant de l'administració i no és el que es demana, sinó que aquí el que demanem és la finalitat última de l'entitat. I posteriorment, aquí per acabar la segona pàgina, demanem que a categories del registre seleccionin una de les 5 que disposen i posteriorment despleguin les subcategories. El tema de la categoria és força intuïtiu, com podeu observar. Seguidament, aquest també és un apartat on es troben problemes perquè aquí se'ns fa seleccionar els àmbits que són del nostre interès com a organització. Aleshores, què podem fer? Aquí podem seleccionar, determinar tants camps com considerem necessaris o ens interessin per posteriorment passar a l'apartat de l'àmbit del registre. Aquí hauríem de desplegar on seria on ens volem dirigir, no? Si és, per exemple, únicament a la Generalitat de Catalunya, únicament a un ajuntament concret, únicament a diputacions, o bé a tot en general. Aleshores, si volguéssim triar una opció específica, el que faríem seria seleccionar d'aquest desplegable el nostre cas concret, o bé, el més recomanable en tots els casos, és seleccionar tots els àmbits directament. Aleshores, aquí, un altre problema que es troben els grups d'interès i que sovint no permet validar el document és que no han clicat aquest botó d'afegir, d'acord?
Si no selecciona, no permet validar el document. En canvi, si cliquem afegir i després acceptem, quedarà ben registrat aquest apartat. Després arribem a l'apartat d'activitats registrals. Aquí ens demanen principalment en què es basarà la nostra activitat d'influència, no? Com veiem aquest camp, propostes normatives o polítiques. Si no és el cas, ho podem deixar en blanc. Després, de quina manera preveiem mantenir les comunicacions amb l'administració i, en cas afirmatiu, doncs hem de desplegar i donar detall del que voldrem dur a terme. Finalment, passarem a l'apartat d'informació financera i aquí el que es demana és, per una banda, que incloguem el darrer exercici financer tancat o, en el seu defecte, si l'entitat és de nova creació, doncs hem de seleccionar aquesta categoria i, posteriorment, triar si hem rebut fons públics de la Generalitat o del seu sector públic o no. En aquest cas, hem seleccionat que sí perquè veieu com és el desplegable i que també tingueu en compte que el problema que té el formulari és que, com bé observeu, molts dels noms de... són antics. Això no es pot canviar per culpa del sistema intern de registre, per dir-ho d'alguna manera, no? El back office amb el que nosaltres treballem, que té unes certes limitacions i que esperem que entre enguany i l'any vinent es canviï, però, mentrestant, doncs aquest problema no ens permet canviar i actualitzar el nom dels departaments. Aleshores, aquí el que podem recomanar és que se situï la quantitat econòmica rebuda en un dels departaments que més s'escaigui per nom o bé en aquestes darreres categories que veiem que no tenen problemes perquè serien noms més genèrics. Després, aquí també ens continuarien demanant la informació financera. Com veieu, hem seleccionat tots els casos perquè veieu com es desplegaria, no? En primer lloc, el pressupost anual d'ingressos i despeses de l'organització i després es dividiria tant en fons de finançament públiques com en fons de finançament privades. Ja per acabar, aquí simplement tornaríem a repetir la nostra adreça de correu electrònic i el nostre telèfon mòbil. A l'apartat del codi de conducta, aquí simplement no cal afegir-hi res perquè amb aquest formulari el grup d'interès ja accepta el codi de conducta que se li aplica. Simplement aquí seria pel cas d'alguna associació o alguna fundació que també posseix un codi de conducta propi i vulgui doncs, ampliar aquests preceptes. Finalment, acceptaríem les condicions i és el que hem comentat, que seleccionaríem primer vàlida i després, posteriorment, desa. D'acord? I per ensenyar-vos també el cas de l'actualització, abans de veure com es penjaria, el cas del tràmit d'actualitzar la informació d'un grup d'interès, aquesta tindria un caràcter anual, en principi, sobretot pel que fa al d'informació financera. Però són pocs els grups d'interès que actualment duen a terme en caràcter anual aquesta actualització, no? Però simplement també perquè us feu una idea i veieu que és un formulari menys feixuc i més ràpid de fer, no? Seleccionaríem, per una banda, actualització i aquí posaríem les nostres dades, un altre cop, les dades d'identificació, posem per cas que en el seu moment, l'any 2018, el Josep va ser la persona física que va registrar aquest grup, però que ara ha canviat d'organització i en sóc jo el responsable, doncs aleshores jo ompliria, emplenaria aquí amb les meves dades, en aquest primer paràgraf, d'acord? És el mateix. Aquí el que hauríem de fer és posar el nom de la nostra entitat, tal com està registrat en el registre i el número d'identificador que se'ns va assignar quan ens vam inscriure, d'acord? Així mateix, també seleccionaríem la categoria en la que ens vam inscriure. Arribats aquí, seleccionaríem els blocs de dades que volem modificar, d'acord? Podria ser les dades del grup d'interès, com hem vist l'adreça, potser un canvi en el nom, bé, els àmbits d'interès, els àmbits de registre, les activitats registrals o actualitzar la informació financera, com hem dit.
o bé ampliar un precepte del codi de conducta. Generalment aquest seria l'àmbit, com us he comentat, que s'hauria de fer amb caràcter anual. Però, per exemple, si volguéssim canviar les dades de grup d'interès, simplement ompliríem... O sigui, ara mateix el formulari no permet que ho seleccionem perquè no hem posat el nom d'un grup d'interès que existeixi ni del seu identificador, però si omplíssim aquestes dades, aleshores nosaltres seleccionaríem les caselles que ens interessen, automàticament recuperaria la informació que en el seu dia vam inscriure i ens permetria modificar-la directament en aquest PDF. Aleshores, senzillament, hauríem de tornar a seleccionar accepto, valido i deso, d'acord? Aquest seria el procés perquè fa als formularis, tant d'inscripció com d'actualització. I finalment, us mostraré com es penjaria. Com hem vist, estaríem dins aquest tràmit i aleshores ens situaríem en aquest apartat tercer, seleccionaríem triar el fitxer, el que hem validat i desat, li donaríem un títol, un nom, el que vulgueu, i després seleccionaríem envia. Una vegada seleccionem envia, se'ns obre la pàgina que ens porta a identificar-nos amb el certificat digital. Ens permetria identificar-nos amb IDCAT mòbil, amb clave o amb certificat o amb DNI electrònic. D'acord? I aleshores quedaria penjat i podríem descarregar el nostre acusament de rebuda, en aquest cas. I ara tornem. I ara passarem a l'apartat de resolució de preguntes i qüestions que ens hagueu plantejat. Sí que, si sí, Josep, ho pots obrir mentre jo torno a la pàgina, si us plau. Sí. Sí? Sí, perfecte. Doncs bé, continuem responent les preguntes que ens heu formulat. Hi ha una pregunta que ens ha formulat la Dídia Fries, que, en la qual ens diu que li sorgeix un dubte en relació a una empresa sancionada que vol reunir-se amb un subdirector per parlar del seu expedient sancionador concret. És un grup d'interès? Aquesta pregunta és molt interessant, Lídia, perquè dona lloc a diferents interpretacions. És a dir, des d'un punt de vista estrictament de la normativa de transparència i d'acord amb la definició que hem fet del concepte de grup d'interès i, per tant, de la possibilitat d'influir tant de manera directa o indirecta en el desenvolupament d'una política pública, semblaria i sembla que un empresari, una empresa que vulgui reunir-se amb un subdirector per tractar sobre un determinat assumpte en concret vinculat amb un expedient administratiu sancionador, vulgui exercir una activitat d'influència en la tramitació d'aquest expedient administratiu sancionador. És a dir, modular la sanció a vegades, no? Potser. O que se li tinguin en compte determinats circumstàncies atenuants. Al mateix temps hem dit que una de les excepcions seria el fet que una determinada persona o entitat actuï en l'exercici de defensa dels seus interessos específicament considerats en el marc d'un procediment administratiu. Llavors, quina és la resposta? No hi ha una resposta unívoca. És a dir, jo, des del meu punt de vista, optaria més com per considerar que ens trobem en el marc d'una activitat d'influència, és a dir, que el fet que es reuneixi amb un subdirector significa que vol intentar modular la posició sobre un determinat assumpte, però sí que també podríem arribar a considerar que es tracta d'un assumpte concret i determinat que és d'interès només de la persona
que és presumptament la persona presumptament infractora. O sigui, la resposta és complicada. Jo puc dir que observant el que fan els diferents departaments, observo que hi ha la voluntat de publicitar aquests tipus de reunions. És a dir, hi ha diferents departaments que publiciten trobades d'aquestes característiques, és a dir, contactes d'aquestes característiques. El que jo no et puc assegurar és que ho facin tots, ni que es faci en tots els procediments. És a dir, pot haver-hi casos en els quals s'hagi fet aquesta actuació i no s'hagi posat de manifest. No consti ni a l'ergo, per exemple. I això, malauradament, ara per ara, no ho podem controlar. Però en cas de dubtes, que es registrin. En efecte, en efecte. Però en cas de dubtes, que es registrin. Això sí. La pregunta següent és de la Montse Daví i ens pregunta si un ciutadà vol reunir-se amb l'alcalde per demanar un canvi en l'ordenació, per exemple, dels contenidors, és un grup d'influència? Malauradament, d'acord amb la normativa que tenim actualment, és una persona física que està exercint una activitat d'influència sobre una determinada política pública, que és la política pública en concret de gestió de residus. Ja està. Perdoneu, no sé si ens esteu sentint, però... Se m'ha tallat completament. M'ha dit s'ha blocat sí. I no... Vale. No, estic. Perdoneu, és que se li ha tallat el meu company Josep. Se m'ha apagat. Podria ser que no sí, tinguis... Sí, se m'ha apagat. Podria ser que... Vale, doncs llavors fem una cosa, que és que encara que posi el meu nom, sí. li cedeixo amb molt de gust el meu portàtil i continua ell. Sí. I ens el anem intercanviant, cap problema. Estàvem amb si l'alcalde es pot reunir amb aquest ciutadà. Aquest ciutadà està exercint una activitat d'influència sobre... Ja sé que pot semblar estrany, però sí, és un grup d'interès i està exercint una activitat d'influència. Sí que ara, per exemple, nosaltres que ens estem plantejant la modificació de la normativa en relació amb aquest aspecte, volem modular aquests aspectes. És a dir, a vegades determinades trobades no tenen unes característiques específiques com per ser considerades activitats d'influència per se. O hi ha determinats tipus d'actors, com poden ser ciutadans estrictament considerats, als quals els estem exigint les mateixes obligacions que una gran corporació empresarial. Cosa que no té sentit. Per la qual cosa ens estem plantejant modular i canviar la normativa en relació amb aquest aspecte. Però actualment sí, seria una activitat d'influència. Una altra pregunta interessant que ens dona Miquel Casares, que és una pregunta molt interessant. Les trobades casuals a les llotges dels estadis de futbol, per exemple, són activitats d'influència que caldria registrar? En efecte, aquestes activitats que desenvolupa un determinat grup d'interès reunint-se fora d'un lloc de treball amb un determinat alt càrrec o personal directiu s'enquadrarien si parlen de determinats aspectes vinculats amb l'exercici d'activitats d'influència dins d'aquest concepte. Gran problema. Sabem realment allò que parlen i realment l'alt càrrec ens dona la informació sobre allò del qual ha parlat? Moltes vegades no tindrem cap manera de saber si l'alt càrrec, el personal directiu o qui sigui, ha parlat sobre un determinat assumpte que té una conseqüència en una determinada política pública, per la qual cosa hem d'estar la bona voluntat de l'alt càrrec, que per això ha subscrit un codi de conducta.
I dins d'aquest codi de conducta hi ha l'obligació de fer constar qualsevol reunió que hagi mantingut en qualsevol lloc i en la qual es pugui haver arribat a exercir alguna mena d'activitat d'influència. Passa, pot arribar a passar que això no es publiciti. Sí, és cert, tenim tota la raó. Però per això tenim aquest codi de conducta dels alts càrrecs que han de seguir. És difícil de controlar, ho reconec. Més preguntes? Sí. Un segon. Sí. Hi ha una pregunta. Sí. En relació a la declaració de compromís. Sí. Que ens pregunten si podem mostrar el model i on trobar-lo. Aleshores, sí, en primer lloc, us mostraré com és aquest model. Aquest és el model de declaració de compromís, de sol·licitar la inscripció en el termini de 10 dies. D'acord? En quins supòsits? En aquest cas, per nosaltres és una cosa molt excepcional. Quan, per exemple, el grup d'interès està tenint molts problemes a l'hora d'inscriure's amb el formulari que hem comentat abans, i, per tant, com a solució immediata, perquè aquest grup d'interès es pugui reunir, imaginem-nos que aquest grup demà té una reunió i ha provat de sol·licitar la inscripció en aquests dos darrers dies, però no se n'han sortit. Aleshores, nosaltres, la solució que els podem donar és que signin aquest model de declaració perquè es puguin reunir, perquè tot estigui en regla, i aleshores, en el termini d'aquests 10 dies, provem de resoldre els problemes que estan tenint amb la inscripció i la fem efectiva. Per tant, diem que això és té un caràcter molt excepcional, d'acord? I les dades que es demanen, doncs en aquest cas són mínimes. La persona que presenta el document per part de l'organització i un altre cop el tema de finalitats i àmbits d'interès, d'acord? Perquè aquí, igual que en el cas del formulari, el problema que trobem és que ens posen les dades concretes de la reunió i aquí el que necessitem és saber els objectius concrets de l'organització, d'acord? I ara us passaré per preguntes i respostes a l'enllaç on trobareu aquesta declaració, que és a la intranet de presidència, en aquest cas de Govern Obert, d'acord? Doncs vinga, tornem amb les preguntes. L'altra pregunta és, podem tenir algun exemple en una reunió amb empresa, institució i persona física estrangera i el mateix, però quan la reunió té lloc a l'estranger? A veure, heu de diferenciar una cosa. Si el grup d'interès es reuneix amb un alt càrrec, si un grup d'interès estranger es reuneix amb un alt càrrec a l'estranger, aquest grup d'interès no s'ha de registrar en el registre de grups d'interès de Catalunya, però sí que l'alt càrrec, com ja sabeu, té l'obligació de publicar l'agenda pública en el qual s'haurà de fer constar que s'ha reunit amb una determinada entitat. Però el grup d'interès, en aquest cas, no es trasllada a Catalunya per reunir-se amb l'alt càrrec. Si el grup d'interès es reunís a Catalunya amb l'alt càrrec, llavors, sí, el grup d'interès estranger té la consideració d'entitat que s'hauria d'inscriure al registre de grups d'interès de Catalunya, més que rebre que la reunió s'ha fet a Catalunya. Sí? Continuem amb les preguntes. Miquel Casares ens diu, les trobades amb grans empresaris, s'entén? Amb grans i amb petits. És a dir, el concepte de grup d'interès, com ja hem vist, és un concepte ampli, inclou tant persones físiques, pot ser una sola persona que estigui exercint una activitat d'influència enorme i no necessàriament té la consideració d'empresari. La pregunta que ens fa la Carla Muñoz sobre, en el cas de l'exemple del Twitter, com es fa constar l'ergo? Per exemple, no és una trobada en si, no? Aquí tenim un problema, perquè normalment aquests tipus d'interaccions a través del Twitter acabaran amb una reunió física, sovint, entre l'alt càrrec i la persona que ha exercit l'activitat d'influència. Llavors, serà més fàcil a l'hora d'incloure dins de l'ergo perquè s'haurà fet una reunió física en un lloc.
El problema també vindrà determinat en que, quin és el contingut de la piulada. Aquesta piulada està exercint activitat d'influència per se? A vegades és difícil, a vegades és molt indirecte aquest exercici d'activitat d'influència. De manera que ara per ara això tampoc queda clar. Per això tenim la voluntat de modificar la normativa i que això quedi claríssimament clar en el sentit que nosaltres, el nostre parer és que això sigui considerat com una activitat d'influència de la mateixa manera que si fos una reunió física. Però ara per ara, aquest concepte és un concepte interpretable, de manera que donaria lloc a dubtes. Que, evidentment, si teniu a vegades algun dubte, no dubteu a contactar-nos, eh? Vull dir, nosaltres sempre som aquí per ajudar-vos. Següent, està resolt. Següent. Hi ha alguna conseqüència sancionadora o d'algun tipus si han fet la declaració de compromís d'inscripció un cop passats els 10 dies, no s'inscriuen, a part que no es puguin reunir més fins que no s'inscriguin? Doncs us he d'informar que precisament estem fent unes activitats de supervisió i control a la qual estem detectant grups d'interès que han formulat el compromís d'inscripció i que, malauradament, posteriorment no han fet la sol·licitud d'inscripció en el registre de grups d'interès. I, en efecte, s'estan fent activitats perquè això intentar evitar aquesta situació. Ara per ara, actuarem d'una manera amable. És a dir, informarem els grups d'interès sobre aquesta situació, sens perjudici que més endavant puguem utilitzar altres mecanismes com puguin arribar a ser mecanismes sancionadors, és a dir, o que impedeixin que l'alt càrrec es pugui reunir amb el grup d'interès simplement perquè repetidament se li hagi manifestat que s'ha d'inscriure i no hagi formulat la sol·licitud d'inscripció. A més, no sé si ho sabeu, però ho recordem que en la pàgina web de consulta de grups d'interès podeu cercar també quins grups d'interès han fet declaració de compromís. O sigui, estan en aquest impàs. Per tant, en principi és una informació que hauria de constar i, per tant, en un primer terme, el que hauria de fer l'alt càrrec és no reunir-se si passats aquests dies no s'ha inscrit al grup d'interès. La següent pregunta de l'Eva Solans ja l'hem contestat, si es tracta d'estrangers, de grups d'interès estrangers. La pregunta que ens fa la Maria Àngels Ruiz és l'assistència a actes, jornades i congressos on també hi van grups d'interès pot ser activitat d'influència? La resposta seria l'assistència per se d'un alt càrrec amb un acte, jornada o congrés, en si mateix no és una activitat d'influència. Ara bé, si hi ha interaccions entre aquest alt càrrec amb grups d'interès en aquest acte, jornada o congrés, o fins i tot si l'acte, jornada o congrés té una finalitat estricta de posar de manifest quin és el punt de vista d'un grup d'interès sobre una determinada política pública, llavors sí que podríem considerar-la com una activitat d'influència. Ara bé, la simple assistència, per exemple, us posaré un exemple, jornada dels 100 anys de l'associació X, en el qual es celebren els 100 anys de l'associació. Això per se no és una activitat d'influència. És el que es tracta en el marc d'aquesta jornada, el que podria arribar a ser considerat activitat d'influència. I com bé sabeu, els alts càrrecs subscriuen un codi de conducta i en aquest codi de conducta estan obligats a posar de manifest si se li han exercit activitats d'influència envers a ell. Llavors, la resposta seria aquesta. No, ja us dic, la resposta no és ni negra ni blanc. És marró.
Si és l'alcàrrec qui sol·licita la reunió en un grup d'interès, per exemple, un editor estranger que pot derivar amb una subvenció, caldrà que es registri i comunicar-lo a l'ERGO. En cas que no disposi un certificat digital, què passaria? Doncs en aquest cas, en efecte, es tractaria d'una activitat d'influència que mitjançant una reunió, i fixeu-vos que en aquest cas es tracta fins i tot d'una activitat subvencional. O sigui que això, evidentment, sí, s'ha de comunicar a l'ERGO. S'ha de comunicar a l'ERGO i aquesta entitat té la consideració de grup d'interès i s'ha d'inscriure al registre. I en el cas que no certificat... disposi un certificat digital, què passaria? El nostre company Joan? El cas de... Ai, perdoneu, sí. En aquest cas, ja està. El que fem és que des de la pròpia administració fem signar al grup d'interès estranger un full de consentiment perquè nosaltres, per dir-ho d'alguna manera, exercim com a representants del grup d'interès només els efectes d'incorporar el grup d'interès al nostre sistema del registre i una vegada ens ha entrat l'expedient al registre, per dir-ho així, canviem el nom de la persona representant. Doncs posem per cas que el grup d'interès va signar una declaració de consentiment en favor de que el Josep Martí pugui inscriure aquest grup d'interès i una vegada hem rebut la sol·licitud, dins del nostre propi sistema, canviem a aquesta persona representant, d'acord? I posem a la persona estrangera. Per tant, és una cosa molt excepcional que fem i, de moment, és l'única via que tenim amb els mitjans de l'actual registre que tenim. Següent pregunta, a veure, en el cas de processos participatius per l'establiment de criteris d'avaluació, es poden rebre centenars d'opinions a persones físiques o plataformes de persones afectades. Si no hi ha una reunió amb cap equip directiu, cal registrar aquests comentaris? Està el registre preparat per fer-ho? Cal tenir en compte que es recullen i es valoren per un òrgan independent que té plena capacitat de decisió? La participació en qualsevol procés participatiu comporta que l'administració hagi d'elaborar un document de resposta de les aportacions o contribucions fetes per les persones en les quals han participat en aquest procés participatiu. Llavors, mitjançant aquest document, podrem arribar a saber si aquestes persones tenen la consideració de grup d'interès o no tenen la consideració de grup d'interès, però és evident que la resposta estarà en el document de resposta de les aportacions i contribucions fetes en el procés participatiu. La participació de grups d'interès en processos participatius, de fet, és allò que hem dit la petjada normativa, que està obligada l'administració a posar de manifest quines són les persones que hi han participat i quina és la resposta que se'ls ha donat a l'aportació feta. I a més heu de tenir en compte que normalment aquest tipus de processos participatius es fan mitjançant una pàgina web que és el participa.cat. És a dir, aquí crec que s'està barrejant conceptes perquè el registre està preparat per fer-ho. No, el registre està preparat per registrar grups d'interès. O sigui, el procés participatiu derivat d'aquests criteris d'avaluació es farà a banda. Sí, exacte. I també poden haver-hi processos participatius que es facin presencialment, però vull dir, sempre hi haurà un document de resposta exacte. A les aportacions realitzades. Però que no té res a veure amb el fet de registre de grup d'interès. Sí, exacte. Si l'entitat té la consideració de grup d'interès, s'haurà de registrar. Exacte. Molt bé, següent. En el cas de que la intervenció de grups d'interès derivi de la creació d'un grup de treball en el si d'un òrgan consultiu de l'administració per acordar que acorda crear-lo amb la finalitat de redactar una proposta de text per modificar una normativa existent, en aquests casos aquestes sessions s'han de declarar. Cal tenir en compte que en el grup de treball només hi ha una persona amb càrrec de subdirectora? Jo entenc, Encarnació, que la pregunta es refereix a òrgans col·legiats
en els quals hi ha una participació tant pública com per part de grups d'interès. En aquest cas, a banda de la normativa aplicable als òrgans col·legiats, que comporta la necessitat de fer un acte i com s'han de constituir i tota la normativa de procediment aplicable, en efecte, si es tracta de grups d'interès i precisament estan tractant d'una proposta normativa, doncs, en efecte, aquests grups d'interès hauran d'estar prèviament inscrits i haurà de constar que tenen la consideració de grups d'interès. Sí. Següent. Si un grup d'interès no registrat demana una entrevista al personal directiu que es pot classificar entre consulta jurídica, no coneixent el marc legislatiu ni el procés administratiu i influència, però nosaltres no tenim capacitat de modificar la normativa, per tant, la influència que poden fer sobre nosaltres és nul·la. És correcte que registrem el grup si nosaltres no som interlocutors vàlids per influir? També és una bona pregunta, Maria. Entenc que, per exemple, es tracta d'una reunió d'un grup d'interès amb un alt càrrec, per exemple, que tracten sobre, no ho sé, sobre el marc legislatiu, no ho sé, de les assegurances, per exemple, en la qual és competència exclusiva de l'Estat i en la qual l'administració de la Generalitat té poca capacitat d'intervenció. Entenem que si la finalitat és exercir una activitat d'influència perquè aquest alt càrrec pugui al mateix temps exercir una activitat d'influència envers l'Estat per modificar aquesta normativa, entenem que ens trobaríem davant d'una activitat d'influència indirecta. Correcte. De fet, s'estaria utilitzant el vehicle públic, l'alt càrrec, per intentar influir en una política pública d'una altra administració pública. Però seria una activitat d'influència. Ara per ara, tal com està regulat. En Joan Camps comenta, si em reuneixo amb un representant d'un gremi professional inscrit al registre de grups d'interès, que em ve a exposar un problema que els preocupa per saber quines possibilitats d'actuació té la Generalitat i resulta que ve aquesta persona ve acompanyada d'un titular d'un establiment concret on es va donar aquell problema. En declarar la reunió, a banda del representant del gremi, he de fer constar noms i cognoms d'aquella segona persona? Sí. S'haurien de fer constar els totes. Noms i cognoms de tots els grups d'interès amb independència. De fet, aquesta segona persona seria grup d'interès. Seria grup d'interès. Per tant, si no està inscrit, s'hauria d'inscriure i en el cas que no s'hagués comunicat prèviament a l'assistència d'aquesta persona i aparegués, doncs sempre tindríeu l'excepcionalitat del compromís. Però sí, s'hauria de fer. Següent consulta de la Cristina Guzmán. Se'm generen dubtes sobre com distingir quan una universitat pública actua dins els mecanismes de coordinació interadministrativa i quan no. Per exemple, quan una administració pública demana reunir-se amb un grup de recerca de la universitat, expert en un tema en concret perquè doni suport en una determinada política. En el registre hi ha inscrits grups de recerca com a grups d'interès, però de la qual la universitat no té constància. S'hauria de tenir un control per part de la universitat de tots els grups de recerca inscrits? Sí. En efecte, un grup de recerca d'una determinada universitat podria i pot arribar a tenir la consideració de grup d'interès, sobretot perquè, per exemple, poden demanar reunions amb els càrrecs i personal directiu en matèria, per exemple, d'activitat subvencional, moltes vegades succeeix. Sí que seria convenient que la universitat tingués controlats quins són els seus grups de recerca. Tanmateix, és una actuació de caràcter intern de dins de la universitat. Sabem que es fan reunions amb grups de recerca i amb els càrrecs i personal directiu que malauradament no s'inscriuen i aquests grups d'interès a vegades tampoc s'inscriuen. Ho estem mirant i estem mirant que es compleixi aquesta normativa.
però sí, s'haurien d'inscriure. De fet, la Unió Europea, en el registre de transparència que té la Unió Europea, els grups de recerca universitaris els ha considerat com a grups d'interès. Fins i tot les societats mercantils públiques tenen la consideració de grups d'interès. És a dir, per exemple, Renfe, que és una entitat mercantil, té la consideració de grup d'interès a efectes de la normativa comunitària i està inscrita com a dins del registre de transparència de la Unió Europea. I universitats també les ha considerat, fins i tot ha considerat determinades universitats per se, no grups de recerca. Perfecte. Següent pregunta seria la Rosa Parés. Quan un càrrec electe visita una empresa o va a una entrevista o a un mitjà de comunicació, aquests haurien d'estar inscrits prèviament en el registre de grups d'interès? No. No. Una entrevista no amb un mitjà de comunicació o una visita amb una empresa és una visita de caràcter institucional que no té la consideració d'activitat d'influència en sentit estricte. Sempre estem amb el mateix. Si durant aquesta reunió, aquesta trobada, es mantenen activitats d'influència i l'alt càrrec no ho comunica, doncs estarà incomplint el codi de conducta. Diu el David García, com a confirmació, únicament són activitats d'influència les que van dirigides a l'activitat normativa. No afecta a contactes tècnics o presentacions de productes i serveis que una empresa, universitat, etc., pugui fer-li a un alt càrrec, cert? Per tant, contactes tècnics o empresarials no s'han de publicar i en el cas de reunions amb empreses que poden participar en una futura licitació, En efecte, quan es tracta de l'àmbit estrictament administratiu, és a dir, per exemple, estem parlant d'una contractació pública o una licitació pública, les reunions que es mantenen són per aquest procediment administratiu concret i determinat i, en principi, no es considerarien com activitats d'influència. Miquel Casares ens dona les gràcies, de res. Passem a la Montse David. Entenc que és d'aplicació a l'alcalde, però les agendes dels alts càrrecs municipals també cal publicar-les. Què passa si no ho volen fer o si no es volen fer? L'alcalde té la consideració d'alt càrrec d'acord amb la legislació de règim local i les agendes dels alts càrrecs s'haurien de publicar. Què passa si un alcalde no ho vol fer? Bona pregunta. Bona pregunta. Tenint en compte, també hem de tenir en compte que hi ha un codi de conducta que, d'acord, sí que us vull dir una cosa que potser us sobtarà, que és que la llei de transparència diu que totes les administracions locals estan obligades a tenir un codi de conducta. Malauradament, no totes les administracions locals de Catalunya tenen un codi de conducta dels alts càrrecs. De manera que comportaria, per exemple, que no estigués complint amb la normativa actual. Se li hauria de fer vinent a l'alt càrrec que està incomplint la normativa de transparència. Paula Patrícia Puig Prades comenta: una comissió de seguiment amb una entitat subvencionada no s'hauria de registrar, no? És una reunió de treball encara que les entitats puguin fer suggeriments a millora per les futures convocatòries de subvencions, cert? En efecte, ens trobem en el cas d'una situació semblant en una licitació pública. En una comissió de seguiment amb una entitat subvencionada, en principi ja hi ha hagut una intervenció prèvia per part de l'administració, a la qual hi ha hagut una interacció segurament d'una altra manera, i entendríem que no es tracta d'activitat d'influència en sentit estricte. Gràcies, moltes gràcies. Les reunions que es fan amb col·legis d'advocats procuradors, molts no estan inscrits. Cal que ho estiguin, atès que són administració? Sí, haurien d'estar inscrits, perquè moltes vegades
aquestes reunions amb els col·legis professionals, és a dir, per exemple, si el col·legi professional d'advocats se li té encomanada l'activitat d'assistència jurídica gratuïta, per exemple. Si el col·legi d'advocats es reuneix amb el Departament de Justícia per tractar sobre aquest tema, no es tracta d'una activitat d'influència, perquè estan exercint una potestat pública que se'ls ha encomanat directament. Ara bé, si el col·legi professional està fent observacions sobre un projecte de decret o un avantprojecte de llei sobre una determinada matèria, nosaltres entenem que està exercint una activitat d'influència que queda fora del seu àmbit d'actuació estrictament considerat. És a dir, evidentment que els col·legis professionals poden exercir aquesta activitat, però també exerceixen activitat d'influència, per la qual cosa entenem que s'haurien de registrar. L'Anna Isabel García comenta, les invitacions a lliuraments de premis es poden considerar activitats d'influència? No, les invitacions a lliuraments de premis no es poden considerar com a activitat d'influència en sentit estricte. És un acte de caràcter institucional. La Carme Molet comenta, com s'aplica a un centre educatiu? Podeu posar un exemple? A un centre educatiu, en quin sentit? Una reunió que té una persona del centre educatiu amb un grup d'interès? Perquè dins dels centres educatius, si no hi ha cap persona que tingui la consideració jurídica d'alt càrrec, personal directiu o subdirector i assimilat, aquestes reunions amb un grup d'interès no quedarien fora de l'àmbit d'actuació. També us avanço que la llei, tenim la voluntat és que si modifiquem la normativa en matèria de grups d'interès, aquesta obligació que ara s'estableix pels alts càrrecs personal directiu i subdirectors, la voluntat seria ampliar-la a qualsevol empleat públic amb capacitat de decisió. Perquè hi ha moltes reunions que es fan amb altres empleats públics que actualment no tenen cap mena de traçabilitat i no sabem amb qui s'ha reunit ni sobre què han parlat. D'acord. A veure, seguim. En Josep Maria Gallart pregunta, si l'actuació d'influència per un grup d'interès s'ha produït de manera imprevista, l'alt càrrec pot declarar amb posterioritat a l'ERGO? Sí, correcte. Sí. De fet, de normal, tret que hi hagin reunions que ja estiguin programades i s'hagin inscrit a l'ERGO, el que s'acostuma a fer és a fer-ho a posteriori, perquè en moltes ocasions hi ha modificacions d'última hora i és el que s'acostuma a fer. L'Anna Isabel García... Ui, he perdut. Vale. Tornant al grup d'interès. En el cas d'editors estrangers que es reuneix amb una persona de l'equip fora del territori, que no és el càrrec, però l'alt càrrec ha participat en la reunió, caldria registrar-la? Sí. Sí. Si l'alt càrrec ha participat en la reunió, sí. Amb independència que s'hagi produït fora del territori de Catalunya. Òscar Hernando, què passa si treballes a una administració local de les que heu dit sobre locals que us han promès que faran el seu propi reglament i encara no ho han fet i observes que es van reunint contínuament amb grups d'interès? Tenen algun termini obligatori per tenir redactat i en marxa aquest protocol? L'obligació de disposar del codi de conducta deriva de la llei de transparència. Del 2014. Del 2014. Si el codi de conducta no està elaborat, estarien incomplint les previsions de la llei de transparència. Sí que s'hauria de fer avinent, en aquest cas, a l'administració local, per exemple, a l'alcalde, que s'ha de garantir el compliment de les obligacions de transparència i que no es pot anar a deixar passar el temps i no fer complir amb aquestes obligacions. Sí que us puc fer avinent que si s'està produint algun incompliment, això es pot arribar a denunciar. És a dir, el problema en aquest cas seria en l'àmbit de l'administració local. Vull dir, en aquest cas l'administració de la Generalitat no podria intervenir en el sentit que nosaltres no podem sancionar l'alcalde.
però... Bueno, més que res perquè nosaltres no tenim, o sigui, no actuem sota el principi de jerarquia. No som superiors jeràrquics dels ens locals. Som diferents administracions. Però sí, seria convenient posar-ho de manifest. Actualment ja sabeu que hi ha una llei específica que regula les alertes en el cas que es produeixi qualsevol incompliment de disposicions administratives o que puguin arribar a comportar fins i tot sancions penals i que les denúncies són anònimes. És a dir, totes les administracions públiques estan obligades a disposar d'un canal de denúncia anònim en el cas d'eventuals incompliments de disposicions administratives o, fins i tot, que puguin arribar a comportar sancions penals. Ens queda un minut i tenim algunes preguntes més. A veure si podem tenir marge de maniobra, Joan? Tenim marge de maniobra, per perquè estarem 5... Jo crec que en 5 minuts les tenim, eh? Ho intentem. Esperem que això no tanqui. La Roser Andreu comenta, llavors, no tenen consideració de grups d'interès les administracions públiques, però sí que poden tenir la consideració de grups d'interès les entitats del sector públic, que no siguin administracions públiques com les societats mercantils públiques? En efecte. Sí. En efecte, sí. Per exemple, abans he dit Renfe, Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, pot arribar a exercir activitat d'influència. Sí. Aquesta és la interpretació que han arribat a establir la normativa comunitària en relació amb aquest tema i és la que nosaltres agafem. Vale. La Yolanda Bru, quines agendes de personal directiu d'ens locals s'han de publicar? Dependrà de la normativa pròpia de cada ens local. Les invitacions d'espectacles s'han de registrar com a obsequis o com desplaçaments? Les invitacions a espectacles, a banda de tenir en compte que invitacions a espectacles s'hauria de mirar si se'ls poden acceptar o no poden acceptar aquest determinat tipus d'invitacions. I depèn si té un contingut econòmic, si és una invitació amb un contingut econòmic, és a dir, per entrar aquell espectacle s'ha de pagar, segurament tindria la consideració d'obsequi. Si en aquell espectacle segurament és simplement d'accés per tothom sense cap tipus de pagament previ, segurament potser seria un desplaçament. Però vigileu sobretot amb el tema d'invitacions, perquè no totes les invitacions poden acceptar-se així com així. Correcte. Que és una de les coses que us hem comentat abans amb el Codi de Conducta. Següent. Josep Maria Gallar diu, quin efecte pot tenir l'incompliment d'inscripció o actualització de les dades per part del grup d'interès d'empreses adjudicatàries i o licitadores de contractacions cofinançades amb fons europeus o fons MRR? Aquest efecte pot tenir l'incompliment d'inscripció o actualització de les dades per part de grups d'interès d'empreses adjudicatàries. Si estem parlant d'un contracte administratiu en principi, aquí no estaríem parlant d'una activitat d'influència perquè això deriva d'un contracte administratiu. És a dir, no s'estarien exercint activitats d'influència en sentit estricte perquè això deriva d'una actuació administrativa a través d'un contracte, eh? Entenem. Queden moltes. La Carla Muñoz diu, perdoneu, podríeu tornar a repetir el tema de si una visita a una empresa no seria una activitat registrable? Si van de visita per ensenyar un nou producte tampoc? Gràcies. Si és una visita de caràcter institucional, en la qual el que es fa és que l'empresa t'està exposant un determinat nou producte, entenem que aquí no s'està exercint cap tipus d'activitat d'influència, sinó que és una activitat més aviat protocolària, institucional, a la qual l'empresa es vol fer conèixer, es vol donar a conèixer, però no li està dient a l'alt càrrec, compra'm aquest producte. La Maria Àngels Ruiz, estan previstes sancions per qui incompleixi la llei amb modificació de la legislació vigent? Actualment, el sistema del règim sancionador, per desgràcia, no s'ha exercit mai i és un sistema que genera molts de problemes perquè no estan ben tipificades les infraccions, i no s'han tramitat. La nostra voluntat és modificar la normativa legal en matèria de transparència per establir un règim d'infraccions i sancions que sigui clar i la possibilitat i, per tant,
la possibilitat d'imposar sancions. Però sancions, en sentit estricte, poden ser de molt tipus. És a dir, les sancions poden arribar a ser, per exemple, fer cursos sobre el coneixement d'aquest aspecte. No necessàriament han de ser sancions de caràcter sancionador, és a dir, pecuniàries. Hi ha de molts tipus. Són invitacions a estrenes d'espectacles de pagament. La consulta que... Són invitacions a estrenes d'estat, doncs. Això és un obsequi. Això és un obsequi. Tot i ser municipal. Venia d'una pregunta anterior. Tot que i ara ser... No Estan previstes sancions. Ah. Doncs, ens hem perdut. Ens hem perdut. Ho sentim, si ho podeu concretar. Carla Muñoz, però si és un partit de futbol on van per raó del càrrec, no seria una, no seria una invitació, no? S'hauria de registrar l'agenda, però no com a obsequi, entenc, oi? Poden registrar-ho dins de l'agenda, conforme ho han fet, sí, però no, és un, no seria un obsequi. I van per raó del càrrec, i evidentment, si en aquest partit de futbol és de, no se li està regalant cap entrada per entrar-hi, és a dir, hi va per raó del càrrec? Cap problema. No. Bueno, i a diu... Cultura rebem invitacions a espectacles, en efecte. S'ha de vigilar amb aquest tema perquè, com heu vist, i us ha explicat la Sònia, el codi de conducta dels alts càrrecs limita aquests, aquests obsequis. S'ha de vigilar. Vale. I última pregunta, o sigui, Rosario Moreno, ets l'última. Hola, acte d'associacions empresarials que has de fer pagament, hi ha cap problema en el cas que el grup estigui inscrit o no? O inscripcions de pagament a actes organitzats per universitat? No, o sigui, encara que hi hagin inscripcions i que comportin el pagament, no hi hauria cap problema. El que sí que pot arribar a ser un problema és que et convidin a un determinat acte i et regalin la inscripció, per exemple. Això sí que pot arribar a ser un determinat problema, perquè tu pots, per exemple, regalar una determinada empresa privada o un grup d'interès. Sí, continua. Vale. Sí, sí, l'última, si us plau, no, no. No feu més perquè ja estem fora de termini. Montse Daví, han de publicar els càrrecs personal directiu, subdirectors i personal assimilat, tot i ser municipal? És a dir, a la Generalitat està clar, però el món municipal, a banda de l'alcalde, aplica? Haurien de publicar-ho els alts càrrecs municipals. Que jo sàpiga, els alts càrrecs municipals són els regidors... Correcte. I l'alcalde. Com us he dit, en molts municipis no hi ha codis de conducta, de manera que els eventuals incompliments quedarien, doncs, que no serien sancionables. Però s'estarien complint la normativa de transparència, sí. Bueno, i llavors fins aquí ha arribat aquesta jornada. Esperem tots que hagi estat profitosa i moltíssimes gràcies per la vostra assistència. I si teniu qualsevol dubte ens el podeu enviar per correu electrònic. Correcte, grupsdinterès@gencat.cat. D'acord? Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots. Adéu.